Hola, Elena. Mira, jo no sé si has reconegut aquest passadís. Estem al Polònia, com abans hem avançat, i el gran misteri que envolta avui al Polònia és que hi ha molts actors de baixa. I què vol dir? Doncs que altres actors que mai han fet un personatge s'han de posar ràpid les piles i doncs, estudiar-se els seus gestos, la seva manera de parlar, i de la nit al dia, com aquell que diu, entrar aquí i fer un personatge nou. I aquest cap gros, per exemple, estava preparat per un gag que no es farà. Exacte. Aquest cap gros formava part d'un gag on intervenia el president aragonès, que fa el Jordi Soriano, que està de baixa amb la Covid, però és que a part havia de venir una colla castellera, grellers, capgrossos, era un festival que s'ha hagut de cancel·lar tot. Ho guardem per un altre capítol. Aquest, doncs, le damos un aplauso, dejamos que se vaya. Ramon, està greu, ara no és el teu moment d'or, ja arribarà. Sempre ens adaptem, el que passa no ens adaptem per actualitat, llavors treus un sketch, en fas un de nou el dimecres o el dijous perquè hi ha hagut una notícia i no passa res. El problema és quan cauen actors que fan diversos personatges i de pes, que aquí al final no hem tingut més remei que canviar actors de personatge. Avui tenim l'Agnès Busquets, concretament, que farà un personatge masculí, de Cuixart, concretament. Sí, sí, ella venia ahir a fer una assessora de Pedro Sánchez i va acabar amb una barba postissa fent de Cuixart. Coses que passen. Jo, si et dic un secret, m'agrada més com ha quedat el programa que com el teníem. Aquí trobem en Xavi, que normalment fa diversos actors, però no fa el Cruanyes, i avui ha hagut de fer de Cruanyes. Com ho portes, això? Perquè, clar, això és un personatge que estàs aquí al punt de mira públic, sí, important. Sí. Sí, és difícil i, a més, el David Mercè, que és l'actor que el fa habitualment, l'ha portat a un nivell que és bastant difícil d'intentar apropar-s'hi, no? Per tant, ahir va ser una tarda de... Gràcies d'estudiar el personatge en una tarda. Sí, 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 o sigui, això va com va. L'exigència del moment et porta això i va tocar apretar. Sí, sí. Doncs a veure, ara com a Toni Cruanyes, quines són una mica les notícies que tindrem avui? Què parles avui? Bona nit. Les notícies no pinten bé, però això ja ho sabem tots, perquè estem vivint en una època de... M'he permès la llicència de fer el pip. Val. Molt bé. I de Francesc Mauri? Sí, a veure, com a Francesc Mauri, que aquest sí que el faig més habitualment, la temperatura d'avui fregarà els 800 graus negatius. Vigileu al sortir de casa, no rellisqueu i us foteu una bona hòstia. Per exemple. Natalís, que ara no vulgui ser Francesc Mauri, sortir el Toni Cruanyes, que llavors la tindrem liada, eh? Passa a vegades, eh? Li heu hagut de fer alguna cosa especial o què? Bueno, és que tenim un Xavi Espinosa amb una cara que sembla que tingui 12 anys. Exacte. Llavors, no era fer-ho de Cruanyes, sinó era envellir-ho una miqueta. No pel que... El Cruanyes no és vell, però clar, ell és tan nen que l'has de madurar una miqueta, no? Llavors ha tingut una altra cosa. Li han tret anys al Cruanyes avui, eh? Una mica. Vull dir, no ens, a nosaltres no ens ha pillat de sorpresa tampoc una cosa així, eh? Ens diverteix. Molt bé, doncs mira, l'Helena, on hi ha una dificultat en ella, la diverteix. I un altre fet és que també tenen gent a casa teletreballant, per tant, un muntador que normalment estaria en aquesta sala, ara mateix es troba a casa muntant el capítol d'avui mateix. L'Isaac, què fas amb una corona d'angelet? Soc l'angelet de la paciència, que és aquest d'aguantar cada dijous amb la bogeria del Polònia. Això és el que passa a dia d'avui al Polònia. Tant de bo poguéssim fer així i que desapareixis l'Omicron.